Benvinguts a un nou programa d'entrevistat. En aquesta ocasió estem amb Andrés Campos, portaveu del Partit Socialista de l'Ajuntament de Torrent. Moltíssimes gràcies per estar aquí nosaltres de nou. A vosaltres. I res, anem a parlar un poc de l'actualitat de Torrent i sempre comencem ara en el tema de les dades de la Covid, que la incidència acumulada ja ha superat els 60 casos per 100.000 habitants. Com analitza el portaveu aquestes dades? Bueno, hem de ser prudents. Jo crec que lo pitjor ha passat, o esperem que siga així, i és de veres que estàvem en unes dades molt bones, havíem baixat moltíssim, i probablement aquesta baixada pues, fa que qualsevol incidència pues, puja ràpid. No? Continuem en unes dades que probablement són molt bones i que ens permeteixen ser optimistes, però amb prudència. Evidentment no hem passat la pandèmia, estem, jo crec, que ja en l'últim tram que hem de superar i ja en un ritme de vacunació molt alt i per tant hem de ser prudents i un poquetet més pacients, que jo sé que això és molt complicat demanar-li-ho a la gent després de tants mesos fent un esforç, pues, jo crec que impressionant per part de tota la societat. No? Però bueno, sense ser alarmistes, continuem siguent prudents i bueno, a poc a poc. Parlar ara també del tema que ha sigut notícia aquesta última setmana, és la querella presentada per Compromís per omissió administrativa a l'alcalde, bueno, a l'Ajuntament de Torrent, que ha anat a l'alcalde de Torrent. El Partit Socialista en un comunicat va ser prou dur amb el portaveu Pau Alabajos, el portaveu de Compromís. Sí, bueno, jo crec que els partits i que alguna persona en concret s'ha enganyat molt intentant judicialitzar lo que és netament polític. Evidentment, quan parlem de corrupció, quan parlem d'alguna cosa d'aquestes, sí que s'ha d'acudir a la justícia, però ara estem parlant de fer política en els juzgats, sense corrupció per darrere, sense res absolutament. No? Al final, jo crec que el senyor Alabajos pues, està gastant prou la justícia des del principi de la seva andadura política i crec que en aquesta ocasió s'enganya, no? Perquè efectivament l'equip de govern no era el responsable en 2010 quan se tenia que tenien que adequar la normativa de gran ciutat a la ciutat, se donaven 6 mesos i no se feu per part d'aquell consistori, però evidentment en el 2015 quan nosaltres entrem les condicions econòmiques, les limitacions de la llei de sostenibilitat pues, provocaven que no poguérem, per exemple, muntar òrgans com el Tribunal Econòmic i Financier, que suposava una despesa de 1.000 milions d'euros en contractació d'alguns. Pues, efectivament, això no s'ha desenvolupat. Però, clar, per aquesta qüestió de no desenvolupar, algun dels organismes més onerosos de la normativa de gran ciutat voler anar a la Fiscalia i enjuiçar a tota la Junta de Govern Socialista, oblidant-se de les del Partit Popular, pues jo crec que és més un xoc mediàtic, un intento de, com ha dit, judicialitzar la política per un interès electoral, un interès partidista, que per una qüestió d'interessos generals dels torrentins. De fet, quan el senyor Alabajos va a la Fiscalia a presentar aquesta querella, estaven en dades tremendes de la pandèmia, en reunions quasi totes les setmanes, quasi totes, no, totes les setmanes en els grups, treballant i fent un esforç importantíssim els grups per a intentar arrimar el muscle i eixir de la situació en la que estàvem, i el senyor Alabajos ja estava pensant en la seva campanya electoral. També un altre cas arribat a la justícia és el conegut com cas Becaris, la tercera sentència que faltava per eixir. Esta volta sí que va ser, l'Ajuntament va recórrer la sentència, no? Bueno, les altres, nosaltres han tingut pues el fallo ha sigut favorable a l'administració. En esta, siguent els mateixos fets i en circumstàncies pràcticament iguals, pues un altre juzgat ha interpretat de forma diferent el fallo. No? I per tant, el que anem a fer és defensar els interessos de l'Ajuntament, però no perquè tinguem alguna qüestió de no acceptar o de que els becaris o les becàries no tinguérem per què fer-ho, no? Jo crec que al suplicatori en els anteriors casos anaren les becàries que no tingueren un fallo favorable i en aquest cas l'Ajuntament pues, necessita també saber per què n'hi ha aquest canvi en dos fets exactament idèntics, no? I per tant el que anem a fer és
pues, a cobrir la dada obligatòria també. També una altra qüestió és, els, segons el PP, els veïns de, al voltant de la Pedrera s'oposen al projecte que va presentar fa un mes aproximadament, perquè no volen que es convertisca en un abocador, no? Segons, segons diuen. Bueno, jo crec que el que hem de fer és continuar treballant en l'interès de la ciutat, continuar treballant en el Consell de la Serra, mirant també quines són els interessos de tots els afectats, evidentment els veïns de la Pedrera també, però ahí ja n'hi ha acords, projectes presentats on estaven, tots els representants del Consell de la Serra, entre ells l'Associació de Veïns, i un dels projectes que formava part era efectivament reposar la ferida en abocaments controlats. Per tant, jo crec que aquesta conversació, aquesta discussió, aquesta proposta que arriba a l'administració per part del Consell, que ja existia, pues naixia també en tots els membres que formaven part d'aquest Consell. No, no se pot estar d'acord al 100% en totes les actuacions, i això jo crec que és impossible en qualsevol de les accions, però hem d'intentar buscar el màxim consens possible sense perdre de vista que n'hi ha una ferida a la serra, que hem d'actuar i que possiblement és una oportunitat tan mediambiental com vos dia de recomposar el que durant anys han estat davant de la serra. No? Entonces, crec que hem d'estudiar i continuar parlant amb tots els afectats. Una altra qüestió també que ha denunciat el PP en aquestes últimes setmanes és la despesa tan elevada en hores extres en la policia local, no? Demanen augmentar la plantilla. Sí, però és que la plantilla està en un procés d'augmentos. Se sap que estem ara mateix immersos en la convocatòria de 16 places d'agents. Sí, bueno, una convocatòria que també ha sigut un poquetet... Ha tingut allí algun recurs, però que continua en marxa perquè no s'ha demanat la suspensió i per tant s'adaptarà i continuarem fent-la i per tant millorarem els efectius de la policia local. Però, dit això, mentre s'està fent el treball des de personal per a millorar els efectius de la plantilla de la policia local de Torrent, hem de ser conscients que han tingut pràcticament 8 setmanes de perimetratge, que aquesta ciutat ha tingut que doblar els turnos per a poder perimetrar i la ciutat estar, pues, perfectament, jo crec que dotada en totes les eixides i les entrades per a complir la normativa, però no només això, s'ha fet algo que probablement no ha fet ninguna ciutat o molt poquetes ciutats, probablement per capacitat econòmica o d'efectius, que ha sigut ficar seguretat en totes les portes dels col·legis, per a que aquestes entrades i eixides foren controlades, sobretot en els mesos pitjors de la pandèmia, que tenien que tindre a persones controlant, a persones que d'alguna forma també marcaren un poc el ritme de les normes. Vull dir que a la gent també li agradava sentir-se tranquil·la, segura, que d'alguna forma aquesta visibilització de la policia local permetia que la gent mantinguera aquestes distàncies, aquesta forma, no?, d'anar a per els xiquets, que s'ha fet també en hores extraordinàries. Per tant, no és que hem pagat massa hores extres. No, el problema és que nosaltres hem redoblat els esforços per a que la ciutadania tingui un perimetratge com toca i tingui els reforços adequats en totes les eixides i entrades dels col·legis per la seguretat dels nostres xiquets i de les nostres xiquetes, però també per la seguretat dels pares i de les mares i dels avis que anaven a replegar-los. Ara una altra qüestió més econòmica, parlem del pla parèntesis, en esta ocasió és la fase 2, que finalitza quan estiga aquesta entrevista emitida, ja haurà finalitzat la convocatòria. Quants empreses i autònoms han accedit, ja no en esta segona fase, que també, sinó a nivell ja global, no? Bueno, pues estem al voltant de les 400 activitats, encara falten unes hores per a que es tanqui el plaç. També és de veres que l'últim dia o els últims dies el ritme augmenta, no? Perquè la gent veig que s'està acabant el plaç, pues, incrementa el ritme d'instàncies, però esperem que entre les dues fases passem de les 800 activitats que han tingut o han sigut beneficiàries del pla resistir i de les ajudes parèntesis. No? I en aquesta ocasió duguem un ritme, jo crec que molt adequat,
que damunt no només afecta ja a pràcticament tindre coberta totes les activitats d'hostaleria, sinó que l'altre dia mirava i ja n'hi havia més de 70 perruqueries, més de 25 activitats que podien tindre o ser beneficiaris de les ajudes, i jo crec que va ser un pla que d'alguna forma pues injecte un xicotet oxigen, jo crec que a moltes activitats i sobretot en celeritat, no? que era lo important. L'important és que la primera fase de seguida poguem injectar aquest diners, aquest respiro per a la gent, i en aquesta ocasió farem exactament el mateix, només tanquem el període de distàncies. També en roda de premsa, si no m'equivoque, se va anunciar ja també un nou pla d'acció municipal, un PAM 2021. Què va englobar aquest nou PAM? El PAM 2021 tindrà una dotació d'un 1,5 milió d'euros, que probablement al llarg d'aquest mes el durem al plenari en la modificació de crèdit. En la incorporació de les accions que ens han demanat els grups que incorporem, en la fase de treball que ja començarem tots els grups a treballar i que ja ens feren aportacions, però fonamentalment el que volem és injectar i ser millor i mig en l'activitat o en l'economia local, millor dit. En accions que redunden en la compra en el comerç local de proximitat, en accions que redunden també en la possibilitat inclús de donar ajudes a l'emancipació dels jovens, en ajudes que d'alguna forma fiquen aquests diners en l'arranque, jo crec, d'aquest tramo final de la pandèmia, per a donar-li aquest xicotet espenta que ja, quan vinga la normalitat, pues, tinguin, jo crec, aquesta ajuda del seu ajuntament. Jo crec que funciona molt bé la targeta amb el 25 en el 2020. Sí, això anava a preguntar, si anava a estar també dins de i formarà part d'una línia d'ajudes del 2021 en més dotació econòmica. Molt bé. També se'n va anunciar en roda de premsa, perquè clar, en tota aquesta pandèmia potser se m'ha oblidat un poquet que encara està l'estratègia EDUCI així en torrent i n'hi ha plans encara per desenvolupar. Un d'ells, el que ja va, no? Ja pràcticament van instal·lar les 15 pantalles informatives per a tots els ciutadans en punts estratègics, no? de la localitat. Sí, l'EDUCI continua en marxa. De fet, som una de les ciutats que més nivell d'execució té d'Espanya i també d'Europa, que tenim quasi un 57% d'inversió executada per l'EDUCI, que tenim un 94% de programes ja triats, elegits, per a acabar ja en tota l'execució de la senda EDUCI, i que d'alguna forma pues, parla també del bon fer en el que són els recursos de la Unió Europea. No? I nosaltres jo crec que en això som una ciutat referent i que afortunadament estem tenint multitud de projectes que s'estan veient, no? I que han sigut pues, ja vist per la gent, parlé per exemple de la redona de l'entrada de Mas del Jutge o de la redona de Padre Méndez, que poguérem fer i que han millorat la mobilitat i que han millorat també les entrades de la ciutat per actuacions molt, molt importants com podria ser la sensorització de la ciutat, els indicadors de la ciutat, l'intent de que tinguem una ciutat molt moderna però també molt transparent i que li donem molta capacitat d'informació a la ciutadania i com tu dius, els projectes van a ser la instal·lació de 12 pantalles més les 3 que tenim que van a permetre que la ciutadania tinga informació segmentada, però també indicadors de ciutat. Indicadors de ciutat me refereix a indicadors de qualitat d'aire, o sigui, de qualitat ambiental, de qualitat de soroll, que puguen tindre també informació meteorològica de la nostra ciutat, no només de les ferramentes que tenim, sinó quantitat de pluja a la nostra ciutat, segmentat per barri, vull dir, una informació molt potent i que al final també servisca d'informació social, no? Perquè nosaltres les 3 pantalles que tenim ara mateix informant a la ciutadania no només són d'agenda institucional, no només són de programació o informació institucional. Sí, ara jo passava aquest matí i estava la informació de la farmàcia de guàrdia del dia. Pareix a lo millor una cosa xicoteta, però la veritat és que ajuda als ciutadans, no? Sí, és informació que a lo millor... I Torrent té multitud
de programes, d'aplicacions que són molt potents, que donen molta informació i que farien la vida més fàcil. Per exemple, tenim una ferramenta que es diu GeoTransit, que siguent usuari de la ferramenta pues tens la informació de si n'hi ha un tall en el teu carrer, de si tens alguna afectació viària en el teu carrer, de si vas a perdre per una mudança o per qualsevol cosa places. I te dona una informació que te pot afectar a la quotidianitat del teu dia a dia, molt potent, no? I jo crec que en aquestes pantalles anem a traslladar-li aquesta administració que ja tenim, que ja és una realitat, i que no sols és en el teu mòbil, no? Perquè hi ha molta gent que encara pues, no es controla, no domina la tecnologia pues, com els xiquets que ja la porten de sèrie, no? Però aquestes pantalles van a arrimar encara més l'administració a la realitat dels veïns i de les veïnes, i això és el que tractem de ser transparents, de tindre ferramentes que informen i que la gent, pues, en el menys temps possible, tingui la màxima informació possible. També una altra qüestió, fa un mes tinguérem ací a la portaveu popular, Ampar Folgado. Ella, pues, estiguérem parlant pues, també de temes econòmics i tal, i poques paraules digué que no es pot tindre superàvit pues deixant de costat els torrentins i les torrentines. Què pot contestar-li al respecte? Bueno, pues, quan jo arribi a la delegació d'Hisenda en el 2015, teníem 60 milions d'euros de deute, ara tenim menys de la meitat. Quan nosaltres arribàrem, havíem votat una regla de gasto i teníem un pla econòmic financer, estaven tutelats pel Ministeri, perquè Torrent no tenia independència suficient, perquè havia demostrat que no era capaç de gestionar quan tocava els seus recursos, i sí, eren d'aquest pla econòmic financer. Tenim un superàvit molt xicotet, perquè havien estat de 8 anys, 6 anys arrastrant dèficit consecutiu, per tant, siguent més gastadors que capacitat d'ingrés. Havien pujat la contribució, nosaltres hem congelat els tributs durant 5 anys i no ha pujat ningú impost municipal, ningú preu públic municipal, ninguna taxa municipal. Pues no pot donar lliçons d'economia i molt menys de gestió de l'administració local en matèria econòmica. Però li dic més, si és superàvit que han tingut, que en molts casos si és superàvit ve donat perquè tu tens una planificació de projectes que en el primer any fiques tots els recursos econòmics per a desenvolupar, per exemple, el tram de Camí Reial, i el primer any pagues sols el projecte i se diners i se remanent passa al següent any per a continuar en l'execució, doncs ve donat per la pròpia execució de les pròpies inversions, no? I s'arrastren any rere d'any, però si finalment s'executen és lo important, no? Doncs aquest superàvit és el que està fent que se faça la major inversió en aquesta ciutat dels últims 30 anys, que estem fent o tenim urbanització, reurbanitzacions, adaptació de carrers, millora des del punt de vista tecnològic de la ciutat, projectes tan importants com el centre de salut de Parc Central, o com el punt de lectura de Parc Central, o com he dit tot el que ha sigut la reurbanització de Camí Reial, o les rodones que us estava comentant, que van acompanyades de reurbanitzacions del seu entorn. No? Pues projectes molt potents, que estan, jo crec que, donant una nova imatge a la nostra ciutat, no? I sobretot estan millorant els recursos i els serveis que podem prestar-li a la ciutat. No sorprèn que a ningú si dic que hem tingut com 70 o 80 actuacions en els últims 3 o 4 anys, algunes d'elles de la nostra administració o en altres administracions que van a suposar, jo crec, un impuls enorme a la ciutat. El pont que connecta el corredor comarcal en el Safranar, el Pablo de Justícia que tindrem, el nou centre de salut, el punt de lectura que al final va ser una biblioteca més en una zona que està creixent, les reurbanitzacions que se van a fer en l'Alter, en el cas històric, el Camí Reial. Al final no està criticant la capacitat d'inversió de la ciutat, està criticant el superàvit. El superàvit s'està invertint tots els anys en recursos i en inversions que estan millorant la nostra ciutat contínuament. I ja per acabar, fa unes setmanes la Federació de Moros i Cristians de Torrent va suspendre les festes com a tal en juliol i se planteja fer algo com de recordatori, fer-lo coincidint amb el 9 d'octubre.
Bueno, serà una bona senyal si ho fem i ho aconseguim. Jo crec que hem de ser optimistes però prudents, ho ha dit al principi de l'entrevista, i hem de continuar donant passos, continuant arrimant-se a aquesta normalitat ansiada i esperada que tots volem, no? Però amb prudència. Si en octubre podem fer pues, activitats... Bueno, primer arribaran les falles, però... Sí, tornarem d'estiu, perquè se'n vaig, tornarem d'estiu començant en falles, no? És a dir, estarem acabant agost ja en un ambient fallero, però això és important, no? És important recuperar activitats, és important que la gent també senga que aquesta normalitat li va arribant també des del punt de vista lúdic, no? I jo crec que això pues, també tranquil·litza, normalitza moltíssim la societat i també impulsa l'economia de mil maneres diferents, perquè al final les inversions en festes també són un impuls a l'economia local, en aquest cas, i jo crec que això ens vindrà bé, però hem de mantenir la prudència. Jo crec que estem acabant, que probablement, i si no passa res raro o algo que se mos escape ara mateix de lo que estem pensant, el ritme de vacunació va molt bé, probablement aquest estiu passarem del 80% de persones vacunades i això ens permetrà un nivell de normalitat molt alt. I si això ve donat o acompanyat de les falles, dels moros, i de tota l'activitat i la recuperació de l'activitat social d'aquesta ciutat, encantat, perquè la veritat és que Torrent és una ciutat molt viva, en molts col·lectius, en un món associatiu, jo crec que molt ric, poques ciutats podran dir que són tan riques en activitat com la ciutat de Torrent, i això jo crec que és el que ens ha fet diferent i ja ho tirem molt en falta, no? Entonces, si en octubre podem tindre moros després de passar per falles i recuperar les nostres clavaries, les nostres activitats socials i un poc poder tocar mare, tocar-nos i tornar a veure-nos, pues jo crec que estarem tots encantats i també serà un bon símptoma per a la recuperació econòmica de la ciutat. Bé, nosaltres ja hem acabat en aquesta entrevista. Si vol afegir alguna més que no hem parlat durant aquest ratet. No, simplement això. Jo crec que és important, no? L'esforç que ha fet la ciutadania, important que les administracions han tingut una coordinació molt alta. És de veres que quan s'estan passant moltes dificultats és complicat valorar-ho, no? Però la capacitat que han tingut de coordinació les administracions, la inversió també, probablement serà de les majors de la història. És de veres que en un problema que també és dels més greus de la història, no? Però bueno, jo crec que això s'ha coordinat bé, crec que les dades de la Comunitat Valenciana i de Torrent en general pues, han sigut prou acceptables dins del drama que estàvem vivint, no? Jo crec que això també s'ha de valorar i sobretot que aquest esforç i aquesta capacitat de coordinació ha sigut possible gràcies a l'esforç de la ciutadania. Han sigut superresponsables, més enllà de que moltes vegades en els mitjans veig la part més o la pitjor cara de les situacions, no? Perquè al final és el que és notícia, però en un 90% i pico, en un 90% molt alt, la gent ha sigut, jo crec que respectuosa, prudent, i hem d'agrair-li-ho, perquè haguera sigut impossible tindre la baixada de dades que tingueren després de Nadal, o tindre la capacitat en una comunitat com la nostra ser de les millors d'Espanya. Ja, jo vull dir algo, que si les dades que ha tingut la Comunitat Valenciana en un moment determinat, que en Europa estava tot sense de mare, haguera sigut en Madrid, haguera estat tot el dia a la televisió. Però bueno, han sigut totalment els valencians i les en valencianes. Això, en això li dono la raó. Han sigut els valencians i les valencianes i jo crec que en això moltes vegades també hem de treure alguna cosa de pit. I jo crec que això és fruit exclusivament de la responsabilitat i el treball dels valencians i les valencianes, que han renunciat a moltíssim en una situació molt dura, però també que les administracions han estat molt coordinades per a poder ficar-hi aquests xicotets parxes que han fet que a lo millor aquesta situació ha sigut un pel·liu millor, no? de lo que haguera pogut ser. I ara jo crec que estem d'eixida i hem de retrobar-nos, no? I espere que ja arrencant la segona part del mandat, o en 2 anys, d'ací a que tinguem eleccions locals una altra vegada, pues, la política siga més política i menys electoralista, no? Que al final els partits també s'han convertit en màquines d'embrutar. I jo crec que hem de recuperar també la normalitat, l'estem demanant a la societat, aquesta recuperació de la normalitat, els partits també.
sinó contribuint tots al ruïdo, al soroll, però no a lo que de veres interessa a la gent. Pues res, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, que sé que el seu temps és or. Bueno. I a tots els nostres telespectadors els emplacem en un altre programa d'entrevistat. Moltes gràcies.